d'un dels alcàrrecs no en volem saber res. No, és que només això. Vale, bueno, això. Hi va haver... Vale, espera. No, que ja el sé. Ja ho hem dit, home, ja ho hem dit. Bé, mira, bueno, ja ho veieu, mira, firmat i tot. A més, ja ho acabo de dir. Teniu aquí totes les firmes, i a més en blau, ens ho han dit perquè no es pugui dir que s'han falsificat, que no sé, merdes de colors d'aquestes que saben l'administració. Doncs mira, aquí el senyor David Mascort, aquest d'aquí crec que aquest d'aquí és el Joan Cavall, aquí a la Federació de Cooperatives, Jordi Colom, Ramonet, l'Eduard, aquesta és la meva, i aquesta d'aquí és la de l'Aliso. No ho sé, hi ha algun nom que us falti aquí? Ja està. Ja queda clar, ja. D'acord. Hi ha hagut un tema que no està aquí escrit perquè el susodicho sindicato no li han posat traves, que suposo que us hi trobeu sobretot en zones de conill o gent que d'això. El tema de la foto d'un. És una vergonya que nosaltres fem la d'un i al mes d'agost ens vinguin a demanar quin cultiu hi havia el mes de març, perquè ens ha sortit un semàfor vermell. Això és una soberana animalada. Això se'ls va transmetre a la reunió del dimarts. Una noia de Maials va dir: escolteu que n'hi passa, els conills ja no estan nit. Jo mateix li vaig dir, a mi em vens al mes d'agost, ja ho he dallat, ja he fotut les ovelles 2 vegades. És impossible saber si hi havia ordi, si va o què. Llavors ens va parlar de fer amb un satèl·lit. Bueno, és una cosa molt complicada. Amb un satèl·lit, el que feia les fotos, no sé què. Els de l'oficina aneu a mirar, no, Els de l'oficina aneu a mirar, no. Em deixes acabar de parlar, sisplau? Vale. Ens han dit que el satèl·lit, ells ja el tenien i que les fotos que sortien complicades al satèl·lit